Benvinguts a les entrevistes de Diari Català. Soc Marc Figuerola i avui estem a Casal Independentista de Can Capablanca. Entrevistarem a Pau Llonch, activista polític i social, portaveu de la Plataforma per Afectats a la Hipoteca, periodista i músic. Som com som i així seguirem sent, som com som. Sant Llonch, senyor... Pots parlar de tu, si vols. Pau, d'acord. A veure, doncs, tu ets una persona polifacètica, és a dir, tu estàs molt actiu en la PA, en la Plataforma per Afectats per Hipoteca, després també estàs també molt actiu en el que és l'activisme polític, no només l'activisme social com és la PA, sinó també en l'activisme polític, com ara estàs bastant actiu a l'ESCUP, d'aquí de Sabadell, i també a nivell nacional. També també tens una faceta bastant interessant de periodista, perquè has publicat a La Directa, també has estat al capdavant del projecte de VilaWeb aquí a Sabadell, que després es va convertir en La Drecera, i també ets cantant del grup Adversaris, de hip-hop. A la nostra entrevista intentarem anar pas per pas. Si un cas, si no et fa res, començarem per al bloc de la PA. Tu ets el portaveu de la PA a Catalunya? No, sóc un dels portaveus de la PA de Sabadell i he exercit juntament amb alguns companys de portaveu de la campanya de l'obra social. Com sabeu, la campanya de l'obra social ha tingut bastant pes, no només aquí a Sabadell, però molt especialment, i juntament amb alguns companys de Manresa i tal, hem fet de portaveus no només de l'obra social a Catalunya, sinó també a l'Estat. I llavors sóc algun dels portaveus de la PA de Sabadell, que en tenim bastants, afortunadament. Em pots fer memòria quanta gent s'ha arribat a desnonar aquest 2014? A Sabadell, Catalunya, en general, nosaltres, la veritat és que, com sabeu, una de les coses que hem denunciat des del principi és que hi ha molt poques dades al respecte, que hi ha hagut molt poca transparència. De fet, una de les últimes iniciatives que s'està tirant endavant com a PA és aquesta mena d'enquesta, que a través de la xarxa d'alguna manera vol tenir accés a moltes dades i a molta informació que la pròpia administració ni les institucions judicials ni polítiques no ens donen, i per tant és difícil donar xifres exactes. El que nosaltres veiem és que la problemàtica d'alguna manera no minva, seguim tenint molts casos de desnonaments, no només desnonaments, sinó també moltíssima gent que ja, fins i tot havent estat desnonada, està havent de recórrer a l'ocupació i a la desobediència per exercir el seu dret a l'habitatge. A Sabadell hi ha moltíssima gent, no només a través de l'obra social, sinó també de forma individual, que ens consta que està ocupant. Per tant, més que quantitativament, qualitativament, nosaltres copsem amb centenars i centenars de persones organitzades, no només a Sabadell, sinó arreu, que la problemàtica no ha desaparegut ni molt menys, diguem. Quants desnonaments s'han evitat? Clar, nosaltres, per exemple, jo sobretot ja et dic, si d'alguna cosa puc donar fe o puc donar informació, sobretot és dels casos que tenim aquí a Sabadell. En moltes ocasions no arribem ni tan sols al desnonament, perquè la feina de la PA, com sabeu, és multidisciplinar, diguem, o ataca des de molts punts de vista la problemàtica, i moltes vegades s'aturen els desnonaments, diguem, abans de que la comitiva judicial, diguem, faci efectiu l'ordre judicial de desnonar, ja sigui negociant amb els bancs, pressionant-los amb accions, etc., i aconseguint, per tant, dacions i lloguers socials abans dels desnonaments, ja sigui en casos on la gent ha firmat la seva dació però ha perdut la vivenda a través de l'obra social. Per tant, desnonaments, objectivament parlant, n'hi ha pocs, però no perquè hi hagi pocs problemes, sinó perquè ja hem sabut desplegar una xarxa de lluites i complicitats amb tota la gent de la ciutat, i especialment des de la PA de Sabadell, que fa cada vegada més difícil que s'arribi a aquest punt final del llançament. Però això no vol dir, insisteixo, que la problemàtica hagi desaparegut. En el cas que una persona estigui a punt de ser desnonada, quins mecanismes legals ara mateix hi ha, a part de venir a la PA i que vosaltres la pugueu ajudar des de l'Estat, hi ha algun mecanisme, saps si hi ha algun mecanisme que pugui ajudar aquesta persona ara mateix? Bàsicament els mecanismes de l'Estat que s'han posat a disposició d'aquesta problemàtica han sigut mecanismes repressius i per desnonar les persones. Al revés, l'Estat està jugant un paper proactiu des del principi de la crisi, 2007-2008, ja no només no per ajudar les famílies, sinó per fer les coses al màxim d'impossible a les famílies, en el benentès que la seva prioritat és salvar la banca, salvar un sector suposadament productiu, nosaltres en diem que de productiu en té zero,
seu, que és el sector de les immobiliàries, les promotores i especialment els bancs, i com que aquesta està la prioritat, ajudar les famílies no s'ha fet. Llavors, no hi ha cap mecanisme més enllà de l'autoorganització, rebel i desobedient a través de les PAS i d'altres col·lectius per fer front a la problemàtica, cap altre. L'Estat, en tot cas, i el govern espanyol, i en algun cas el govern català, han fet algun pedaç, han implementat algun pedaç producte de la nostra mobilització, de la nostra pressió i de la nostra capacitat de fer propostes. Quan hem presentat propostes que realment han anat a l'arrel del problema, com sempre, han estat rebutjades. Sabadell ha sigut un dels grans escenaris de la PA. Aquí hi ha un bloc de pisos que ha estat ocupat i que forma part de l'obra social de la PA i que ha sigut que l'Estat, l'administració ha intentat desallotjar-lo diverses vegades, si no recordo, un parell. No hi ha hagut un intent efectiu de desallotjament, el que hi ha hagut és l'amenaça de desallotjament durant bastant de temps. Permetem que et corregeixi, no només hi ha un bloc, n'hi ha 3. El que passa que el tercer sí que segurament ha sigut el més significatiu perquè ha sigut molt gran. Hi ha 40 pisos, hi ha moltíssimes famílies, més de 140 persones, menors, etc. Quin és el perfil de gent que viu allà? El perfil de gent és variat i és de... no sé com dir-ho, hi ha gent de tot... En quin sentit? Perfil a què et refereixes? Com han arribat aquestes persones a tenir... O sigui, qui administra també la possibilitat de que aquestes persones puguin arribar a viure en un pis ocupat de la PA? A veure, en relació... Les mateixes o és la PA qui decideix qui pot viure en un pis ocupat? Jo crec que això són dues preguntes. En relació a la primera, quin perfil? Jo crec que qualsevol de nosaltres, qualsevol persona treballadora o que en un període anterior es podia fins i tot haver qualificat ella mateixa de forma, des del meu punt de vista, una mica il·lusa, de classe mitjana, però que s'ha adonat que en realitat tota la mena d'arquitectura pseudo... de benestar, podríem dir, que s'havia muntat al voltant d'aquest estat, era una façana que bàsicament ha caigut i s'ha expressat les conseqüències d'aquesta caiguda amb tota la cruesa durant la crisi. Per tant, qualsevol tipus de família, famílies d'aquí, famílies vingudes de més enllà, famílies que tenien un estatus econòmic més o menys estable fins fa relativament poc i famílies que ja provenen de sectors populars. Llavors, quins són els mecanismes que nosaltres d'alguna manera despleguem per garantir que les persones que estan al bloc de la PA siguin persones que realment ho requereixin? Doncs nosaltres internament ens hem dotat d'alguns mecanismes. A nivell de... tenim moltíssimes comissions, entre totes i tots decidim a l'assemblea, que al final és l'òrgan sobirà, decideix quines famílies entren i quines no. I sobretot el que nosaltres posem sobre la taula és la necessitat que transmetem des del principi a les famílies, que totes les famílies que formin part de l'obra social, sent una campanya desobedient, que té moltes implicacions legals fins i tot i tal, siguin famílies que tinguin molt present que al final la lluita de la PA és una lluita col·lectiva i no és una lluita només per solucionar el seu cas particular, i per tant també l'Assemblea posa molt en valor el perfil d'aquestes famílies, que són la majoria en realitat, que en la lluita s'adonen que en realitat només a través de la lluita i la transformació són capaços no de canviar només la seva situació, sinó de transformar la societat i que per tant això les converteix en persones solidàries, etc. Vetllar perquè realment el procés sigui així ens garanteix que el funcionament, per exemple, dintre del bloc sigui tan satisfactori com és en el cas de la PA de Sabadell, que la gent s'impliqui prou i de forma solidària en tots els fronts d'aquesta lluita, el front legal, el front social, etc. I ens posa les bases, diguem, perquè la victòria, en aquest cas com hem pogut fer en el cas del bloc de Sabadell, sigui possible, perquè sabeu, per acabar, que hem aconseguit que finalment la Sareb cedeixi aquests 40 pisos a la Generalitat i per tant estem en procés d'establir aquests lloguers socials a les famílies en els blocs que van ocupar. Per tant, la campanya de l'obra social no és només una campanya de denúncia, sinó és una campanya que efectivament està fent possible el dret a l'habitatge per molta gent, que anava a les administracions i no els hi donava cap solució i que a través de la PA està aconseguint un pis i finalment fins i tot formalitzar un lloguer social. Una pregunta de gent que malfia. Tu estàs afectat per l'hipoteca? Jo no. Jo no he tingut mai cap hipoteca perquè fa molts anys, com moltíssima gent, que tinc clar que amb els bancs, diguem, no vull tenir-hi cap més relació que la imprescindible. Però formes part de la plataforma d'afectats
per hipoteca. Sí, com moltíssima gent que és militant, activista i són persones solidàries o d'esquerres o anticapitalistes que en un moment determinat van prendre la determinació, en el cas de Sabadell fins i tot aquesta decisió de muntar la PA prové d'un espai polític que es diu Moviment Popular de Sabadell, que és un espai d'agregació, una coordinadora de diferents moviments d'esquerres i anticapitalistes a la ciutat, i que prenem la determinació de que això és un front de lluita que s'ha de donar. Jo crec que això és completament legítim, i més enllà d'això, en el dia a dia de l'organització i de la nostra lluita no fem distincions entre la gent que és merament, si es vol, activista o gent afectada. Intentem trencar aquesta barrera. Entre altres coses perquè jo no tinc hipoteca, però estic afectat per un lloguer que em costa molt de pagar com a tothom, i com a PA, a més, no només estem afrontant problemes hipotecaris ara, sinó també problemes de lloguer i problemes d'ocupacions a punta pala. Llavors, no tenim cap inconvenient. O sigui, jo sí que em considero afectat, però en aquest cas no per la hipoteca, no directament. I no he hagut de portar el meu cas, diguem, o lluitar pel meu cas a l'assemblea, però en el dia de demà potser sí que és així, perquè qui sap si podré seguir pagant el lloguer que pago, igual que tanta altra gent, i per tant ja ho veurem. M'agradaria continuar per la teva faceta de militant polític, no tant amb la faceta de militant social, sinó que passem a un altre bloc. Tu milites a l'ESCUP, a la candidatura d'Unitat Popular de Sabadell. Tu t'imaginaves que la CUP arribaria a estar en el lloc on està ara? En un lloc clau que tothom l'està observant per veure quin paper fa amb les reunions que estan tenint amb el govern de la Generalitat per tal de poder pactar. O sigui, t'hauries arribat a imaginar en algun moment, abans de les últimes eleccions, que la CUP pogués tenir aquest paper? A veure, diversos matisos. Primer, aquesta distinció entre activisme social i activisme polític, ja sé que potser és una cosa molt purista, però jo no la faig, d'acord? És una concepció, crec, molt del que es diu ara la vella política, o d'entendre que d'alguna manera hi ha tot de gent que està fent alguna cosa que és com secundària, que és l'activisme social, però llavors hi ha la gent que fa política de veritat. Això crec que precisament, si alguna cosa, les bases i la gent honesta, no només de la CUP, sinó de molts moviments polítics, ha demostrat és que és fals i que no té cap sentit. Que sense pressió al carrer, sense mobilització i sense lluita social, la política no serveix absolutament de res. Bàsicament s'acostuma a construir com una xarxa clientelar de suport a les classes benestants i a la gent que té realment el poder. Per tant, no considero que la lluita social en aquest sentit sigui secundària, ni considero que la lluita a la PA no sigui política. No estic dient això. Ho dic perquè és una distinció que tu fas, és normal, per ordenar-nos el cap, però m'agrada precisament per intentar colar aquest discurs que crec que s'ha de fer, que la gent entengui que la lluita a la PA és política i que la lluita a la CUP, si no és social, no té cap sentit, tampoc. D'acord? Dit això, la meva pertinença a la CUP és una pertinença orgànica molt recent, per qüestions que no eren el cas. Jo començo a formar part de la CUP com a militant orgànicament fa relativament poc, perquè jo vinc d'una tradició en la que entenc que no només a les CUP, o també en les CUP, la pertinença a aquest moviment no té tant a veure amb tenir o no tenir un carnet, sinó en formar part d'un moviment polític que és l'esquerra independentista. Jo sí crec que alguna cosa ha fet bé la CUP i per això m'hi he sentit identificat en els últims temps, i treballo sense cap problema, que això a curt termini és possible que porti unes certes incompatibilitats amb la meva feina també com a portaveu de la PA i les assumiré, no tinc cap problema, és precisament perquè la CUP no ha posat en valor en primera instància les reunions, com tu dius, d'alta política i d'alta volada que estan tenint aquests dies. Per mi la feina de la CUP precisament el que fa que estigui en el centre del meu interès és que porta molts anys, dècades, construint en la base i formant part en la base d'alternatives reals en els municipis i les ciutats d'aquest país. Que no és un bolet mediàtic que respon a una conjuntura determinada, que no és un bolet, i això, que cadascú tregui les conclusions que vulgui, sinó que és una feina que es desplega des de la base i que forma part d'alternatives, alternatives en lo financer, en lo econòmic, en tots els sentits, i que és aquesta feina de formigueta que crec que cal fer. Crec que la transformació social, tot i que hi ha moments polítics que evidentment són especialment transcendents i un ha de tenir una responsabilitat important per prendre les decisions adequades, tampoc hi ha moltes dreceres. I si les coses no es fan bé, si no hi ha un treball de formació, un treball d'entendre exactament quins reptes ens suposa construir alternatives al capitalisme i com es fa, les coses no surten bé. Si es volen fer amb rapidesa i de forma molt efectista i per sortir a la foto no surten bé. Per tant, a mi el que m'atreu de la CUP no estan les reunions d'aquests dies, que entenc que s'hagin de tenir i ja veurem com acabarà tot aquest procés. Estic convençut que la CUP d'alguna manera serà qui garantirà que aquest procés de ruptura sigui realment de ruptura amb l'estat espanyol, perquè no hi ha cap encaix constitucional amb l'autodeterminació, és impossible, més enllà del debat que puguin tenir algunes formacions polítiques que no entenc, i que també garantirà que aquesta sortida, o farà tot el que pugui perquè aquesta
aquesta sortida sigui en termes també de ruptura social, de ruptura amb la Unió Europea del capital, del deute, per construir una alternativa. Però insisteixo que crec que per construir tot això no és tan important el que passin aquests dies als despatxos de la Generalitat o del Parlament, sinó el que s'està fent des de molts municipis. Per exemple, els debats que s'estan tenint per construir alternatives municipalistes, no només a les eleccions, insisteixo, sinó també al carrer, etc. Per tant, matisar això. Crec que, i per acabar, quan em deies, t'ho haguessis imaginat? Bueno, jo crec que quan les coses es fan més o menys bé, i amb honestedat, i sense obsessió pels flaixos, diguem, doncs acaben sortint bé, perquè la gent entén que pot confiar en la gent que està colze a colze treballant en les lluites, com a mínim, no dic que a tot arreu, però en molts municipis això passa, i ha passat moltíssimes vegades, no només, però també en l'espai de l'esquerra independentista. Votarem el 9 de novembre? Creus que votarem el 9 de novembre? A veure, això és una pregunta que segurament quan aquest vídeo estigui editat ja haurà tingut resposta, jo crec. Tot i que no ho sé, perquè no formo part de la gent que en aquests moments té més informació que jo sobre el tema, en la pròpia CUP, però també en general, crec que ja haurà estat resposta. Jo què crec? Que no es votarà o que es votarà d'una forma que no és la que tots haguéssim desitjat, diguem, per dir-ho així. Ara mateix, aquí a Sabadell estàs immers també en un projecte que es diu La Crida per Sabadell, però tot i això, ara fa menys d'un any també apareixien, han anat apareguent diverses formacions, com per exemple Podemos, també ha aparegut el moviment Guanyem, Guanyem Barcelona, Ganem Madrid, Guanyem Sabadell, em sembla que també. Des de fora d'aquests moviments es veu si fa o no fa que reclamen més o menys que segueixen la mateixa línia ideològica, que reclamen si fa o no fa mateix, però vist des de dins, tu que estàs des de dins, quines són les diferències entre un moviment i un altre, a part de la marca, diguéssim? Això jo crec que els hauries de preguntar als agents que els impulsen. Jo puc tenir el meu criteri, però no crec que sigui molt rellevant. Jo crec que hi ha algunes diferències. O sigui, Podemos neix en una conjuntura i en clau completament estatal, i això té uns avantatges per a algú, però també té unes certes limitacions. Crec que els hi costa bastant entendre aquest escenari que estem intentant desplegar entre tots i totes com un escenari de diversos processos constituents i no d'un procés constituent. Hi ha una matriu molt espanyola en el projecte de Podemos, malgrat que jo crec que s'ha de valorar superpositivament, que sigui una força d'àmbit estatal que reconegui obertament i francament que està pel dret d'autodeterminació, juntament amb Izquierda Unida. Crec que això és un escenari que abans no hi era i s'ha de posar en valor. I en relació als altres agents s'haurà de veure. Són agents molt nous, molt recents, que estan intentant fer el que ells anomenen processos de confluència i que haurem de veure si arriben a bon port. També hi ha el tema del procés constituent. Jo crec que hi ha projectes que formalment són molt similars i que s'haurà de veure si en la realitat també ho són. I si a l'hora de desplegar alternatives realment tenen el mateix full de ruta o no, i si hi ha mecanismes d'entesa entre ells. Jo, bàsicament, del que puc parlar és de La Crida per Sabadell, que és de la que tinc més informació i amb la que hem estat treballant des de fa temps. No fa 5 mesos, ni 6, ni un any, que és quan va sortir Podemos i aquesta alternativa, sinó fa 3 o 4 anys que el Moviment Popular de Sabadell està plantejant la necessitat d'intervenir a les institucions, generar aquest pol de ruptura aglutinant la candidatura alternativa del Vallès, que és l'entesa amb la CUP i moltíssima altra gent. I en aquest escenari han aparegut, evidentment, molts més agents amb els que haurem d'entendre'ns i haurem de veure on anem a parar. La nostra prioritat, i acabo, és que tinguem clar què volem fer, no sumar per sumar. Hi ha com tot un corrent de guanyar per guanyar i sumar per sumar, que d'alguna forma utilitza aquest argument de la urgència històrica per fer-nos passar com a qualsevol pacte d'unitat com a bo i com a útil i com a necessari. Bueno, dependrà. Ens haurem de posar d'acord amb tots els agents per veure si realment entenem que l'administració municipal, en aquest cas, té els graus de llibertat que pensem nosaltres que té, quin és el paper entre la institució i el carrer, moltes coses que per nosaltres són centrals. No només coses metodològiques i ètiques, etc., que és una cosa que ens posarem d'acord tots molt fàcilment, segurament, sinó també què anem a fer a la institució, quin paper donem al carrer, etc. Anem una miqueta de curt de temps, agrairia brevet a les respostes, si us plau. Costa desenvolupar tots aquests temes sense una mica de profunditat, perquè si no queden... Sí. Prefereixo parlar de menys temes i amb una mica més de profunditat que de tot, saps? No, de fet és que, a veure, hi ha una sèrie de temes que també m'interessaria preguntar, però si un cas... M'agradaria fer-te una última pregunta sobre aquest bloc, que és a les CUP. Ja m'has dit abans que no sou un partit com un partit tradicional, sinó que teniu un altre tipus de metodologia a l'hora de votar, a l'hora de prendre decisions. L'Assemblea Sobirana a les CUP
pel que tinc entès. I clar, cada vegada que hi hagi eleccions heu de votar el vostre candidat en el lloc en el qual es presenta les CUP. Per les properes eleccions al Parlament, David Fernández continua sent una bona opció com a primer... Jo, primer, insisteixo que jo soc un militant de base i de recent incorporació, per tant... Però tens dret a vot. Tinc dret a vot i, per tant, opinaré en el seu dia, però insisteixo que de tota la meva trajectòria com a militant, la meva participació orgànica dintre la CUP és molt recent i, per tant, prefereixo públicament no manifestar-me molt en aquest sentit. Jo crec que el David Fernández és un candidat bo pels segles dels segles. El que passa que està clar també que hi ha uns condicionants, unes normes internes de les que s'ha dotat la CUP, precisament per no caure en dinàmiques que pensem que han estat nocives històricament i que ho seguiran sent si no hi posem una mica de cortapisses, que diuen en castellà, i una d'aquestes és el tema de concórrer només una vegada en unes eleccions, no repetir, per tant jo crec que això suposa unes limitacions. En tot cas, de veritat, crec que no és el meu paper parlar sobre això, perquè el David, més enllà d'eleccions, és una persona lluitadora, no un candidat, perquè al final que sigui o no que sigui candidat no crec que sigui el més rellevant. El David és una persona que ens acompanya als moviments socials i a la gent que hem estat lluitant des de fa dècades en tots els fronts, que sempre ens ha acompanyat en el bon sentit i l'hem acompanyat nosaltres a ell, i això crec que és el que s'ha de posar a relleu. La feina que feia com a periodista també és molt important per aquest país, la feina que feia amb les finances ètiques també, la feina antirepressiva que sempre ha fet també, la feina de vincle amb els moviments socials i polítics d'Euskal Herria també, és una persona activista, honesta, i penso que això sí que s'ha de posar en valor. Que sigui o no sigui candidat no és el més rellevant. Canviem de tema. David Fernández, com has dit abans, té una trajectòria bastant ampla en periodisme. Tu també. Tu, de fet, vas estar a diversos mitjans alternatius, com per exemple el Setmanari Directe, que ara mateix també es convertirà en quinzenal, la revista Ordint la Trama, d'aquí de Sabadell, i també a VilaWeb Sabadell, que ara mateix és la drecera, que està així ara mateix. Què és el periodisme per tu? Bueno, nosaltres, bàsicament una necessitat. Aquí a Sabadell, fa uns quants anys, quan un grup de gent vam començar a considerar que era important currar en el tema del periodisme, bàsicament veiem que a Sabadell no hi havia cap mitjà mínimament alternatiu, que hi havia mitjans privats... Digues. I aquí ho enllaçaríem la següent pregunta, perquè vau començar en època de Bustos. Sí, exacte. Com de difícil era fer periodisme en època de Bustos? Bueno, difícil tampoc, perquè bàsicament hi havia un forat tan gran, és a dir, ningú estava fent d'alguna manera periodisme crític, ningú estava ventilant les misèries d'aquest govern municipal i de totes les seves corrupteles, i per tant hi havia una escletxa, una finestra d'oportunitat claríssima i que nosaltres vam començar a utilitzar, no només des del punt de vista periodístic, sinó també cultural i d'agitació Mordint la Trama, després amb diferents projectes, també un d'una ràdio lliure, Ràdio Trama, a través de periodisme a la web, col·laborant, no només jo, sinó tot un col·lectiu, insisteixo, es tendeix a personalitzar molt les coses i les persones soles no som res, tot un col·lectiu, aportant també informació i treball a la directa, que hem pogut fer amb la regularitat que hem pogut durant aquest temps, però bueno, jo crec que, insisteixo, el paper aquest personal és molt relatiu, tots fem el que podem i al final el que sí passa és que els que fem moltes coses diferents acostumem a fer-les totes malament, això sí que ho he après amb el temps, per tant... posar en valor bàsicament el curro que s'ha fet des d'un periodisme alternatiu i crític, i el projecte de la drecera ara mateix està en stand-by, però perquè hi ha una voluntat de construir-lo en clau comarcal i per tant no està mort ni molt menys, seguim treballant amb això. Pots acabar la frase? Sabadell després que sortís el cas Mercuri és? Més esperançada o té més esperança, diria jo, o alguna cosa així. Sintàcticament és una frase estranya, però... Bueno, Sabadell, després que es descobrissin totes les trames de corrupteles, o sigui, com creus que ha vist Sabadell tot aquest procés? Jo crec que Sabadell és un cas paradigmàtic del que pot ser un canvi, si les coses es fan més o menys bé, bastant, jo diria, això, esperançat, radical, i un canvi total, o sigui, radical en el sentit no només de l'alternativa que planteja, sinó de fins a quin punt els agents que fins ara havien tingut una centralitat estan completament fora de quadre. És un espai on el PSC, si tot va bé, entenem que sí, ha de no desaparèixer del mapa, però ha de tenir un paper molt més secundari que el que té, i moltes altres forces polítiques també han tingut un paper o tenen una força a nivell local molt relativa. I jo crec que tota la gent que porta molts anys treballant des de la base de Sabadell per construir una alternativa s'està començant a configurar com una alternativa política i per tant pot haver-hi un canvi que realment permeti fins i tot guanyar la institució, sigui o no sigui la prioritat.
estem una miqueta fora de temps. Acabarem amb una pregunteta, amb dues preguntes, sobre, canviant un altre cop de tema, sobre la teva faceta musical com a MC del grup Adversaris. Com veus la salut de la música catalana avui en dia? Bé, la veritat és que sempre hem dit, som una mica pesats amb això, però sempre hem dit que tampoc potenciar formalment o com un objectiu del nostre grup la música en català tampoc ha sigut un objectiu que ens haguem marcat, sinó que hem fet de forma com molt natural. I això ho acompanyo amb la reflexió que tampoc soc un superconsumidor de música en català, ho he de reconèixer. Per tant, segurament hi ha moltíssima gent molt més capacitada que jo per fer judicis sobre com està el pati de la música en català. Jo crec que més enllà de que sigui en català, en castellà o en idioma que sigui, crec que tinc la sensació que no tenim un panorama tan saludable com havíem tingut els anys 90. No sé si aquí se m'ajunta una mica de nostàlgia generacional, però tinc la sensació que hi ha molts grups que fan música en català, però que una certa tall de música naïf i que no aporta res en sentit crític és bastant hegemònica, i que la gent que sí que estan fent música crítica també segueix uns patrons, majoritàriament, hi ha evidentment moltes excepcions, bastant estàndards i que no aporten molta cosa nova, no? I trobo a faltar això, diferents escenes fent coses noves, potents, desenfadades, com hi havia una escena de hardcore potent fa uns quants anys i una escena de rap potser una miqueta més cafre, o no sé. En tot cas, segur que això té un comportament una mica sinusoidal i tornarà a haver-hi una eclosió, diguem, de moviments urbans i també de música que ens podrà tornar a trempar, i n'hi ha, no dic que no hi sigui, però jo la veritat és que no estic molt entusiasmat, o potser és que desconec també directament, no tinc molt de temps amb l'escena que s'expressa en català. Sobre l'escena hip-hop, i aquesta ja acabaríem aquí, amb l'escena hip-hop en català no hi ha gaire fons ara últimament, o sigui, hi ha Adversaris i potser hi ha un parell més de grups, però hi ha pedrera per en un futur? Jo crec que n'hi ha molta i és molt bo que la majoria de gent i el públic general no sàpiga que hi ha bastants grups, perquè això és que s'estan fent les coses bastant bé. O sigui, quan apareixen molts grups, sí, pot semblar una mica contradictori, però quan d'alguna manera es posa molt ràpid el focus en un moviment, que és una cosa que a nosaltres ens feia patir quan vam començar a fer rap en català, es pot generar aquest efecte bombolla que desvirtuï una mica el propi procés natural de creació i d'emergència d'aquesta escena, en aquest cas. Jo crec que estan passant moltes coses en el subsol del rap en català, hi ha moltíssima gent, i no tant al subsol, hi ha molta gent que coneix projectes, l'exèrcit d'alliberament musical, o sigui, molta gent, els companys de Lágrimas de Sangre, moltíssima gent, s'expressi o no en català, que està fent rap amb discurs crític anticapitalista i ho està fent molt bé, molts més, i està bé que d'alguna manera s'estigui articulant una mica al marge dels focus del periodisme musical. M'agrada que sigui així. Penso que és saludable. Pau Llonch, moltíssimes gràcies per atendre Diari Català. Ens tornem a veure. I nosaltres ens tornem a veure en breu a www.diaricatalà.cat. Ens podeu seguir per Twitter, twitter.com/diaricatalà, i també per Facebook, facebook.com/diaricatalà.cat. Moltes gràcies i ens tornem a veure.